Va, doncs teníem pendent estrenar la secció de llibres que farem un cop al mes amb col·laboració de les biblioteques de la nostra ciutat i en aquesta ocasió ens acompanya un gran expert del gènere negre de la nostra ciutat que ja està jubilat però que segueix vinculat a la Biblioteca de la Bòbila i a l'Hospitalet, Jordi Canal. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com va això? Com va estar lluny de la biblioteca? Molt bé. Escolta'm, has vingut a recomanar-nos algunes lectures com, evidentment, de gènere negre. I la primera, jo crec que hem de començar amb la guanyadora de l'ELA Confidencial d'aquest premi de novel·la negra que es va entregar el dissabte passat a la Bòbila i el guanyador va ser en David Montiel per Nuestra Senyora de la Esperanza. Explica'ns una miqueta. Sí, a veure, és una novel·la, primer, molt lligada a l'actualitat, diguem-ne, és un crim, l'assassinat d'un regidor de l'Ajuntament de Càdiz, en el moment dels ajuntaments del canvi, és a dir, l'arribada dels grups, diguem, a les marees, a Podemos i tal, dels ajuntaments. I, en realitat, diguem, és un homenatge a Manuel Vázquez Montalbán i la novel·la vindria a ser una mena d'assassinat en el comitè central, però posat més en aquesta esquerra alternativa actual, més tipus, bueno, la novel·la és Poder Popular, però en realitat, diguem-ne, podria ser Podemos. De fet, fa guinyos l'alcaldessa que surt a la novel·la, és bastant identificable amb la coordinadora de Podemos Andalusia. Vol dir que, bueno, va seguint molt l'actualitat i després Càdiz és realment, diguem-ne, és un personatge important dins la novel·la. És una novel·la, per això, que forma part d'una trilogia, no?, si no m'equivoco. Sí, en David Montiel ja havia publicat dues novel·les anteriors més amb el mateix personatge, amb el detectiu Becciarelli, i jo penso que aquest, diguem-ne, que haver guanyat aquest premi el que fa és, diguem-ne, és llançar-lo a Espanya. Sí, perquè... Fins ara publicava en una editorial petita d'Andalusia i ara, d'alguna manera, podrà arribar molt més lectors. Exacte, això ens ho comentava perquè aquest cap de setmana nosaltres vam poder anar a l'entrega dels premis i precisament un dels temes que va sortir va ser aquest, del fet que fins ara potser només se'l coneixia allà i ara ha fet el salt, evidentment. És que està just a l'altra punta d'Espanya. Doncs si et sembla, veiem com va anar això, a veure què és el que ens explica el David Montiel. Escribo sobre Cádiz, desde Cádiz, y entonces, pues, las otras dos novelas, pues, la repercusión que han tenido siempre es una repercusión casi andaluza, ¿no? Si llega a otros lugares, pues, tiene que ver porque hay gente que le interesa la ciudad o le interesa Andalucía. El premio ha supuesto que yo, pues, haya eso, llegado a otro mercado, a otro público, a otra gente, a Barcelona y a los hospitales, por supuesto. Y entonces, claro, pues ahora muchas de las, no críticas, sino cosas que se le achacaban a mis novelas, que eran muy costumbristas o muy de que no se van a entender en otro sitio, pues de golpe y porrazo pues se entienden en cualquier lado, porque el jurado ha entendido que es una buena novela, que es una buena historia. Es una trama política, una trama política dentro de lo que se ha venido a llamar el Ayuntamiento del Cambio. Y entonces, pues, planteé una actualización del asesinato en el Comité Central, ¿no?, de la novela de Manuel Vázquez Montalbán, que también el jurado ha nombrado como muy importante, como que se le hace específicamente un homenaje, ¿no? Yo me siento muy, muy, digámoslo, discípulo de Manolo en ese sentido, ¿no?, en cómo enfoca la historia, cómo enfoca la novela negra, cómo hace un corte transversal a una sociedad, ¿no? Jordi, tu formes part del jurat que entrega els premis, sí, no?, que per sí. tant analitza i llegeix totes les obres. Què és el que es va valorar en aquest cas per donar-li el premi? Doncs es va valorar això, el fet de que és una novel·la molt lligada a l'actualitat, el fet de jugar amb el llenguatge, els gaditans tenen un llenguatge molt viu, que contínuament estan creant. I al moment, l'altre dia parlàvem amb ell, diu, per exemple, a Cádiz, un sentiment allò fort, un sí rotund, seria no ni anar. O sigui, realment juguen amb el llenguatge. Llavors,
això, diguem-ne, transporta aquest llenguatge oral a l'escrit i a més, li dona una vivesa a la novel·la que és fantàstica. Va, doncs ens quedem, per tant, amb aquesta primera recomanació, Nuestra Señora de la Esperanza, aquesta obra guanyadora del Premi Lela Comencial de David Montiel. Què més? Perquè veig que tens preparat més llibres, més recomanacions. Sí, què tenim? Esta Tormenta. Esta Tormenta, del James Ellroy. Esta Tormenta és la segona part del segon quartet de Los Angeles. Ellroy treballa bastant, diguem-ne, amb trilogies, tetralogies. Va començar fa molts anys amb la trilogia del Sergent Hopkins, després va fer el quartet de Los Angeles, després va fer la trilogia Amèrica, i ara va iniciar amb Perfidia un segon quartet de Los Angeles que és anterior, diguem-ne, cronològicament al primer. És a dir, Perfidia comença amb l'atac japonès a Pearl Harbor i la repercussió que això té a Los Angeles. Seria veure la Segona Guerra Mundial a través de la ciutat de Los Angeles, com es viu. Amb quantitat de personatges, a la novel·la surten prop de 100 personatges, parla de 3-4 mesos, 4 mesos, i són 700 o 800 pàgines. Un llenguatge pràcticament telegràfic, personatges reals, personatges de ficció, molts ja coneguts del primer quartet i en els que destaca sempre el Dudley Smith, que és un dels policies més dolents que es deuen haver escrit mai. És una novel·la trepidant i jo crec que Ellroy és, sens dubte, el millor escriptor de novel·la negra actual. Va, un altre llibre en aquest cas. Jo he portat l'edició Alemanya, però aquí es va publicar l'any passat, crec, sí, que era Matamosques, això ho va publicar Libros del Zorro Rojo. L'original és de l'any 76, i aquesta edició és del 2005, i això és un llibre, diguem-ne, que seria precursor de la novel·la gràfica. És agafar un conte de Hammett, un conte de l'any 29, publicat a Black Mask, i Hans Hillmann, que és un personatge, és una mica el gran cartellista del cinema alemany, és el Saul Bass alemany, el que fa és fer, al llarg de 7 anys, unes aquarel·les amb blanc-negre, grisos, amb una visió absolutament cinematogràfica, picats, contrapicats, però, diguem-ne, il·lustracions que són espectaculars. Mira, espera, a veure si podem enganxar alguna d'aquestes fotografies, dibuix. Aquí, que allà. La seva idea era, a veure, fer algunes il·lustracions i l'home es va anar animant i, ja et dic, al llarg de 7 anys va anar fent tota aquesta obra que a penes hi ha text, hi ha una línia i tal, de tant en tant, i és un dels contes, jo crec, més ben il·lustrat que hi deu haver del gènere negre i possiblement de la literatura. Realment és una obra mestra i finalment s'ha publicat, l'any passat es va publicar aquí a Espanya a la primavera i a la tardor a França, que ara hi ha un nou reconeixement de Hillmann. Déu-n'hi-do les obres que ens estàs portant avui, de grans personatges. Acabem amb una obra, no podem acabar, més ben dit, sense acabar amb el teu últim llibre, juntament amb l'Àlex Martín Escrivà, que el tenim aquí, que és Trets per totes bandes. Trets per totes bandes. Va sortir fa uns mesos, fa poquet, no? Sí, abans de l'estiu. Explica'ns una mica, a veure què és. A veure, es tractava de fer la primera història de la novel·la negra i policíaca en català. Totes les cultures tenen una història de la novel·la policíaca o de la novel·la negra. Aquí no en teníem cap, calia fer-la. I la vam fer, diguem-ne, des del punt de vista de la terminologia, de la terminologia que ha generat aquest gènere. És a dir, està feta bàsicament cronològicament, però a partir del llenguatge que ha anat creant el gènere, els subgèneres, vaja, etiquetes, la novel·la de detectius, el detectiu de butaca, les
dames del crim, amb novel·la negra, la de delinqüents, detectius hard-boiled, la carcelària, la psicològica, criminal... I una mica perquè diguem, aquests últims anys crec que hi ha hagut una gran terminològica, que la gent li diu novel·la negra a coses que no ho són. Agatha Christie, escriptora de novel·la negra, no, és policiaca. No és res contra la policiaca, la policiaca és un gènere tan digne com qualsevol altre, però són diferents. Són diferents. I llavors es tractava una mica de posar ordre i de fer un llibre que, diguem-ne, que nosaltres diem que és un llibre de divulgació per lectors inquiets. És a dir, és un llibre que t'ofereix la possibilitat d'anar molt més enllà. Donem molta bibliografia, moltes notes a peu de pàgina, llistes, diguem-ne, del que associacions o grans especialistes consideren les millors obres. Cartells, també, no?, al final. I cobertes de llibres que, d'alguna manera, han sigut, diguem-ne, molt representatives de col·leccions que han donat a conèixer el gènere aquí a Espanya i a Catalunya. Per tant, podem dir que és com un assaig, no? És un assaig. Però més adreçat, potser no a un segment molt concret, no?, sinó... Jo crec que és un llibre que hi pot disfrutar des de la persona que llegeix novel·les de res temps i que vol saber més, o vol saber, fins a especialistes que trobaran, diguem-ne, coses noves. Clar, de fet, els grans assajos que s'havien fet a Espanya eren dels anys 80. Estem a final, gairebé arribant al 20, tocava posar una mica al dia. I volum 1, per tant, vol dir... Sí, hi haurà un segon volum, això és l'època clàssica, que arribaria fins a l'any 75, i el segon volum serà del 75 fins ara. Que ja esteu... Ja hi estem treballant. Ja esteu treballant, perfecte. Escolta'm, Jordi, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos fet aquestes recomanacions sobre el gènere i, evidentment, per haver-nos també parlat una miqueta, encara que sigui de forma molt breu, del teu últim llibre, juntament amb l'Àlex Martín. Moltíssimes gràcies i ens veiem en una altra ocasió. A vosaltres. Yeah.